Una administració moderna i eficaç ha de ser reflex de la societat a què representa i ha de servir de model a la ciutadania. Per això l'Ajuntament de Vinalesa, com a municipi tradicionalment valencianoparlant, té el deure d'usar el valencià no sols en la relació amb el veïnat, sinó també en l'àmbit intern, és a dir, en les relacions entre el seu personal, els regidors i entre les diverses administracions públiques valencianes. Això comporta un gran esforç dirigit a protegir i a promoure l'ús del valencià i propiciar l'ensenyament al personal de l'Ajuntament amb l'objectiu d'assolir la seva recuperació com a llengua pròpia d'aquest municipi i garantir el seu ús normal i oficial. El suport legal de l'article 7 de l'Estatut d'Autonomia Valencià de 1982, el qual indica que s'atorgarà una protecció i un respecte especials a la recuperació del valencià, és la base que han de permetre iniciar un procés de normalització lingüística a l'Ajuntament de Vinalesa. La correcta concreció i efectivitat del mandat estatutari esmentat necessita un desplegament legislatiu, missió que complís la llei d'ús i ensenyament del valencià, que en l'àmbit local es pot desplegar a través d'un reglament de normalització lingüística. Aquesta llei expressa en el preàmbul quart que la Generalitat té un compromís irrenunciable en la defensa del patrimoni cultural de la comunitat autònoma i d'una manera especial en la recuperació del valencià, llengua històrica i pròpia del nostre poble, del qual es constitueix la més peculiar senya d'identitat. Així mateix, continua dient que aquesta llei tracta de superar la relació de desigualtat que hi ha entre les dues llengües oficials de la nostra comunitat autònoma i disposa de les mesures pertinents a fi d'impulsar l'ús del valencià en tots els camps de la nostra societat i especialment en l'administració i l'ensenyament. L'article 7.1 de l'Estatut d'Autonomia comença indicant que els dos idiomes oficials de la comunitat valenciana són el valencià i el castellà i tothom té dret a reconèixer-los i usar-los. El mateix article 7 recull la negació de la possibilitat de discriminació per raó de llengua i estableix un àmbit d'actuació ampli. És, en definitiva, un precepte que estableix la doble oficialitat, que comporta la col·locació de les dues llengües afectades en una situació d'igualtat per tot el que fa referència al seu ús oficial. Amb aquesta base jurídica, és el ciutadà qui ha d'escollir la llengua per expressar-se i l'administració ha de garantir les condicions perquè així siga. Interessa ara especialment el desenvolupament dins de l'àmbit de l'Ajuntament de Vinalesa d'allò que diu el títol quart de la llei 4/1983 que preveu l'actuació dels poders públics en el foment de la utilització del valencià en les activitats administratives i el coneixement dels funcionaris i els empleats públics. Els articles 27 i 28 d'esta llei imposen als poders públics l'obligatorietat de fomentar l'ús del valencià en totes les activitats administratives. Es tracta d'una norma imperativa que els diferents nivells de l'administració han de complir i que afecta també a l'administració local. L'article 33 imposa als poders públics que fomenten en l'àmbit de la seva competència i d'acord amb el que disposa aquesta llei l'ús del valencià en les activitats professionals, mercantils, laborals, sindicals, polítiques, recreatives, artístiques i associatives. Finalment, la disposició transitòria primera de la llei estableix que totes les mesures realitzades pel que fa a l'ús i l'ensenyament del valencià les hauran de realitzar totes les administracions, inclosa l'administració local, en un termini de 3 anys. Els 3 anys eren a comptar des de la publicació de la llei d'ús i ensenyament del valencià el 23 de novembre de 1983. També és important pel que fa a aquest reglament sobre la normalització lingüística el decret 145/1986 de la Generalitat Valenciana que diu en l'article 1 es retolarà en valencià la senyalització de les autopistes, els camins, les dependències i els serveis d'interès públic que depenen de les entitats locals. I l'article 2 que diu l'execució d'aquest decret correspon a l'administració local. D'altra banda, la llei 330/1984 sobre mesures per a la reforma de la funció pública en el seu article 19.1 estableix que en les convocatòries per a l'accés de la funció pública les administracions públiques en l'àmbit respectiu de competències hauran de preveure la selecció de funcionaris capacitats com cal per cobrir els llocs de treball a les comunitats autònomes que tinguin dues llengües oficials. Així mateix cal destacar el contingut de les resolucions del Parlament Europeu del 30 de novembre de 1987 sobre les llengües i cultures de les minories regionals i ètniques de l'11 de desembre de 1990, sobre la situació de les llengües en el territori valencià del 9 de gener de 1994, sobre les minories lingüístiques i culturals de la Unió Europea, de la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, adoptada com a convenció pel Comitè de Ministres del Consell d'Europa el 25 de juny de 1992 i de la Declaració Universal de Drets Lingüístics proclamada a Barcelona el 6 de juny de 1996. A la vista d'aquest articulat i tenint en compte els textos legals vigents en matèria de lingüística, proposem la següent proposta de reglament que desplega en l'àmbit local l'aplicació bàsicament de la llei d'ús i ensenyament del valencià.
Reglament municipal sobre l'ús i normalització del valencià al municipi de Vinalesa. Article 10. El valencià és la llengua pròpia del municipi de Vinalesa. Tots els ciutadans tenen el dret a conèixer-lo i a usar-lo oralment i per escrit en les instàncies públiques amb plens efectes administratius i jurídics. Les manifestacions de pensament o de voluntat i els actes orals o escrits públics o privats no donaran lloc a cap mena de discriminació si són expressats o totalment o parcialment en valencià i podran plens efectes administratius i jurídics igual que si foren expressats en castellà. Per tant, pel que fa a l'eficàcia, no serà objecte de cap mena de dificultat, d'ajornament, de requeriment de traducció ni de cap altra exigència. 3. L'ús del valencià per part de l'Ajuntament de Vinalesa i dels organismes que en depenen es regeix pels criteris que estableix este reglament. Article 2. Els objectius d'aquest reglament són els següents. Fer efectiu el dret de totes les ciutadanes i els ciutadans de reconèixer i usar el valencià. Establir el valencià com a llengua usual de l'Ajuntament de Vinalesa i la seva administració municipal, tot i fixant el marc de les obligacions específiques que se'n deriven per als seus regidors i empleats públics. Promoure la seva recuperació i fomentar-ne l'ús en tots els actes de la vida ciutadana. Fer efectiu l'ús del valencià com a llengua pròpia de l'administració local i del municipi. Estimular la presa de consciència col·lectiva quant a la potenciació ètica del fet idiomàtic valencià en tots els àmbits socials. Article 3. Els acords que aprova l'Ajuntament de Vinalesa i que siguin publicats o se'ls doni publicitat s'hauran de redactar preferentment en valencià. 2. Tindran eficàcia administrativa i jurídica oficial tots els documents impresos i formularis redactats en valencià. Article 4. La redacció de tots els documents públics es farà preferentment en valencià fins la plena normalització com a llengua pròpia de l'administració i del municipi. Tanmateix es garantirà el dret dels ciutadans a adreçar-se a l'Ajuntament en qualsevol de les dues llengües oficials, valencià i castellà, oralment i per escrit. Article 5. Amb la finalitat de garantir les exigències lingüístiques legals i socials, el personal al servei de l'administració local o dels òrgans que en depenen haurà de tenir un coneixement lingüístic simètric, valencià-castellà, adequat i suficient. D'acord amb el paràgraf anterior, l'Ajuntament de Vinalesa garantirà que en les convocatòries per a l'accés a places de personal funcionari, laboral o de qualsevol altra mena figura com a condició obligatòria que tots els aspirants coneguen els dos idiomes oficials. El nivell de les proves que s'hauran de realitzar i la puntuació hauran d'estar d'acord amb el lloc de treball que s'ha d'ocupar. 3. Donades les característiques del lloc en atendre al públic i en donar fe de les sessions, les intervencions de les quals es fan en valencià, el lloc del secretari de l'Ajuntament haurà d'estar atès per funcionaris que dominen plenament els usos orals i escrits del castellà i del valencià, cosa que es farà constar sempre en la classificació d'aquest lloc. Article 6. L'Ajuntament de Vinalesa ha de promoure i utilitzar el valencià en totes les dependències municipals centrals, com també les descentralitzades de l'Ajuntament, serveis culturals, serveis educatius i esportius fins a assolir una normalització total. Les inscripcions i retolacions que identifiquen béns de propietat municipal, com ara vehicles, maquinària, immobles i utillatge en general, s'escriuran únicament en la forma oficial valenciana. La promoció i difusió de les activitats mitjançant anuncis en diaris, revistes i altres publicacions, falques radiofòniques, comunicats per megafonia, cartells, fullets, catàlegs, publicitat, memòries, planos, es faran en valencià. Els llibres, les revistes i en general tots els cartells i publicacions que edita l'Ajuntament de Vinalesa, com també els missatges que s'emeten a través dels mitjans de comunicació, s'han de fer en valencià. Article 7. L'Ajuntament de Vinalesa demanarà oficialment a les administracions públiques radicades a la nostra comunitat autònoma que tota la documentació que li trameten estigui redactada preferentment en valencià. L'Ajuntament de Vinalesa instarà els organismes o les empreses que hagin de col·locar rètols i indicacions al terme municipal perquè ho facin oficialment en valencià. Article 8. Les institucions docents de l'Ajuntament de Vinalesa, tant de gestió directa com mitjançant un altre sistema en què l'Ajuntament siga membre únic o membre associat, han de tenir cura especialment de l'estricta aplicació de les normes i instruccions que resulten del desplegament del marc legal vigent en matèria de normalització lingüística. En totes les actuacions administratives s'ha d'utilitzar sempre el valencià d'acord amb el que s'indica en els articles precedents i els directors han de vetllar perquè el valencià esdevingui el vehicle d'expressió normal en les activitats internes i de projecció externa. Article 9. Tots els topònims del terme municipal de Vinalesa i el de les vies públiques tenen com a única forma oficial la valenciana, que és la tradicional i la històrica. Article 10. L'Ajuntament de Vinalesa vetllarà per la normalització total de la senyalització i la retolació situada dins del terme municipal, la retolació i la senyalització viària que depenguen de l'Ajuntament o que instal·len les seues empreses adjudicatàries o concessionàries a qualsevol altra entitat, en col·laboració
han de figurar en valencià normatiu, sense perjudici del que disposen les normes que regulen el trànsit i la seguretat viària. Molt bé. Una vegada una lectura, vols afegir alguna cosa? Si algú té alguna que dir, pues contestar. No, claro, això està clar. Intervenció. Bien, la opinión de nuestro grupo es que no hacía falta este reglamento porque se ha funcionado hasta ahora sin él y porque hay un marco normativo suficiente que regula y normaliza la cooficialidad y el uso de nuestras dos lenguas. Estamos totalmente de acuerdo con los principios que marca la Constitución, el Estatuto de Autonomía, la Ley de Uso y la Ley de Procedimiento Administrativo, etc. En esta materia, la cooficialidad de las lenguas en cada territorio, el derecho a usarlas y el deber de conocerlas y, como consecuencia, el deber de las administraciones públicas de defenderlas, fomentarlas y de facilitar la aplicación real de estos derechos, tanto en valenciano como en castellano. Estaríamos de acuerdo con este reglamento si se mantuvieran estos principios de verdad y no se determinara que algunas actuaciones en nuestro ayuntamiento se tengan que hacer exclusivamente en una de las dos lenguas. Estaríamos a favor de este reglamento si donde solo se pone valenciano se sustituyera por valenciano y castellano. Estaríamos a favor si la protección y el fomento fuera de las dos lenguas, valenciano y castellano, ambas cooficiales y ambas como derecho de ser usadas y como deber de ser conocidas por todos los ciudadanos de Vinalesa y protegidas especialmente por los empleados públicos. Proponemos, pues, esta modificación. Bé, nosaltres ara no anem a mantindre el text tal com l'hem escrit i pel que dies el reglament se basa en dos pilars. Uno, com has dit, l'Estatut d'Autonomia, que reconeix l'oficialitat de les dues llengües, el valencià i el castellà, és a dir, la no discriminació a l'hora de que cada un pugui adreçar-se a l'Ajuntament o on vulgui en qualsevol de les dues llengües. Això està reconegut en els fonaments jurídics i també en el reglament. I per una altra banda, en la llei d'ús i ensenyament del valencià, que tu has dit que esteu a favor, però si te pares a llegir el que diu aquesta llei, que diu que l'Ajuntament ha de promoure l'ús del valencià en el seu àmbit, si esteu a favor no sé per què voleu afegir aquests canvis, perquè no s'està negant a la gent que fa ús del valencià o del castellà. El que s'està dient és que l'Ajuntament fa una aposta per la promoció del valencià, com ha estat fent durant els últims anys, per a normalitzar l'ús del valencià tant a nivell comunicatiu com a nivell intern de l'Ajuntament, que suposa, com hauràs vist aquests anys, en alguns casos no estava normalitzat. Per tant, anem a mantindre tal com ho hem escrit. Bien, nosotros pensamos que hay que ser valientes y aprovechar la oportunidad para corregir los errores del pasado y las disfunciones generadas por la normativa que se aprobó hace bastantes años. La situación de la lengua hace 30 años, como la de hace 50, 100 o 300 años, o la de dentro de 20 años, no es ni será la misma. La evolución es imparable. En una sociedad cada vez más tecnológica y globalizada, tenemos todavía la riqueza cultural en nuestra comunidad de conocer y poder utilizar las dos lenguas cooficiales, castellano y valenciano. Sería, pensamos, una torpeza que el tiempo pondrá en evidencia que nos empobeciésemos dejando de lado, de hecho que no de derecho, una de las dos. Sería cuando menos una paradoja y un error cuando todos reconocen la importancia y conveniencia de conocer más lenguas, caso del inglés, alemán, incluso el chino, que por diversos motivos sería interesante conocer. Cuando estamos invirtiendo en educación plurilingüe, que la actuación prolongada en el tiempo nos hiciera perder una de las dos lenguas que ya conocemos y usamos. Sería otra torpeza que el desequilibrio que existía hace años en el conocimiento y uso de una lengua sobre el conocimiento y uso de la otra se solventara haciendo una vuelta de tortilla o un cambio pendular, al que tan acostumbrados estamos en España, simplemente para invertir la situación de una y de la otra, y no para aprovechar, corregir errores y mejorar el conocimiento y uso de ambas. Todos conocemos familias que hace años solo querían enseñar a sus hijos el castellano por diversos motivos, y hoy, curiosamente, algunas son las mismas familias, solo lo quieren hacer en valenciano y por otros motivos. Las imposiciones y los uniformismos son malos, vengan de donde vengan, y se vistan de lo que se vistan. Los que tuvimos la suerte de aprender castellano y valenciano al mismo tiempo, en el seno de nuestras familias, porque nuestros padres pensaban que era bueno, práctico y enriquecedor,
uno primero y el otro también, cuanto antes mejor y con mayor o menor habilidad en su diferente uso oral o escrito, con una verdadera opción de poder utilizar los dos, aunque fueran ámbitos diferenciados, el familiar y el oficial. Cuestión a corregir para que ahora no pase al revés. Recordemos hace años alguna prohibición de hablar en valenciano en algún patio de colegio. Y el caso inverso en la actualidad, o al acudir a realizar alguna gestión en un centro oficial. Conocemos el valor del verdadero bilingüismo y sus ventajas, la asunción de ambas lenguas como propias, generadoras de unión y conocimiento, no como elemento de desunión o de diferenciación, sino como un elemento más de vertebración y de progreso en comunidad. Por eso no nos gusta este reglamento, no vemos que avance en esta línea en la que acabamos de exponer, más bien en lo contrario, y nos mantenemos en que no estamos de acuerdo. Alguna qüestió més? Sí, jo penso que el que has dit és una animalada, tot el que has dit. Perquè pensar que anem a deixar d'entendre el castellà perquè l'Ajuntament ha aprovat un reglament de normalització lingüística, jo no sé on has après tu el castellà, però suposo que l'Ajuntament no te l'haurà ensenyat en el butlletí, en el passader. Jo també sé castellà i l'utilitzo, i és la llengua oficial de València, igual que el valencià. Per tant, dir que com si anàvem a perdre el castellà per aprovar això, penso que és una animalada, i la intervenció és que no la compartisc en absolut, perquè passa el discurs contrari, perquè la situació del valencià és la llengua que està minoritzada, sí. Sería hace 30 años. Bueno, jo no conec a ningú que has anat al metge i li has dit no, és que si no me parles en castellà és que no t'entenc. O t'has que parar a la policia i t'has que dit no, és que si no me parles en valencià no t'entenc. Pues això segueix passant i passa dia a dia. I si per tu això no és minorització i és normalització, pues entenem per on van els tirs. Perquè tu la intervenció també tant que has defensat les dues llengües l'has fet íntegrament en castellà. Per tant... Efectivamente, porque es un derecho que tenemos de utilizar una lengua como la otra. Y yo te he respetado que tú lo hagas en valenciano y sin embargo pues no te lo he tirado por cara porque me parece lo más normal. Lo que me extraña es que tú no seas capaz de aceptar que yo hago la intervención en castellano. Esa es la diferencia. No, jo sí que ho accepte. El que no entenc és per què fas el discurs bilingüista que jo si parle valencià me dius que no parle mai en castellà y en canvi tú... Pues simplemente para mantener ese equilibrio que tú dices. Y así la mitad está en valenciano y la mitad en castellano. Perfecte. Regidor. Bé, a partir de l'estudi de la proposta que presenta el bloc Compromís, les consideracions al pròleg, on parles de tota la legislació i tot, a nosaltres no ens costa que cap regidor de l'equip de govern hagi llevat el deure d'usar el valencià a cap membre del personal de l'Ajuntament, als regidors ni a ninguna administració pública valenciana. Tampoc es consta haver impedit a cap membre del personal de l'Ajuntament la formació i l'estudi del valencià. Fa almenys 14 anys que els equips de govern dels socialistes de Vinalesa estem en un procés de normalització lingüística a l'Ajuntament de Vinalesa. La llei d'ús i ensenyament del valencià és una llei en vigor publicada el 23 de novembre de 1983, promoguda pel govern socialista de la Generalitat Valenciana presidit per Joan Lerma i aprovada per les Corts amb els vots favorables del grup parlamentari comunista, del grup parlamentari socialista i amb l'abstenció del grup parlamentari popular. Si entrem a les consideracions a l'articulat, l'article 1, que es defineix que el valencià és la llengua pròpia del municipi de Vinalesa, no podem negar el que és una evidència. No crec que ara sigui el moment de descobrir quina és la llengua pròpia de Vinalesa. Te seguís dient que no em consta que s'hagi produït cap tipus de discriminació per part d'aquest Ajuntament, ni per expressar-se en castellà ni per expressar-se en valencià. L'article 2, el que fa referència als objectius del present reglament, creguem que no és ara quan hi ha que fer efectiu el dret d'usar i conèixer el valencià. Ja fa 14 anys que d'una manera normal s'està utilitzant. Tornem a dir-te que, perquè en l'apartat B, establir el valencià com a llengua usual de l'Ajuntament de Vinalesa i la seva administració municipal. No podem obligar a ningú
a utilitzar solament el valencià, ja que l'Estatut d'Autonomia reconeix la cooficialitat tant del valencià com del castellà. El promoure la seva recuperació i fomentar-ne l'ús en tots els actes de la vida ciutadana es realitzen ja d'una manera normal, s'utilitza. En quant a fer efectiu l'ús social, també l'ús social del valencià està més que arrelat a l'Ajuntament. En l'apartat E, estimular la presa de consciència col·lectiva. Jo no sé si estimulem la presa de consciència col·lectiva o si estimulem algun altre tipus de coses, però el que sí que puc dir és que el valencià és la llengua fonamental d'aquest Ajuntament. Pel que fa a l'article 3, parles en el punt 1 de que els acords que aprova l'Ajuntament de Vinalesa i que siguin publicats o se'ls doni publicitat s'hauran de redactar preferentment en valencià. Ja es fa, n'hi ha que veure el llibre d'actes, n'hi ha que veure totes les publicacions als diaris oficials, on siga, per constatar que estem utilitzant el valencià. El punt 2, tindran eficàcia administrativa i jurídica oficial tots els documents impresos i formulats. Faltaria més, simplement estem complint la llei. L'article 4, que parles de la redacció dels documents públics i tal, ja s'està fent. L'article 5, en el fi de garantitzar les exigències lingüístiques, legals i socials, el personal, la formació, tal, dir-te que en el punt 2 que parles de si es crearen places de personal funcionari i tal, en quant a l'accés a les places de personal, la llei diu que per a pobles valencianoparlants s'exigeix el grau mitjà del valencià i està clar que si no apareix aquest requisit a les bases, l'administració impugna les bases i te les tomben. I en quant a atendre al públic i tal, ja s'està fent des de l'any 2003. El que està clar és que el que no podem fer és que els empleats municipals no puguen expressar-se la llengua que més còmodes es troben i ningú es pot obligar a altra cosa. Pel que fa a l'article 6, ha de promoure i utilitzar el valencià en totes les dependències, ja es fa. Les inscripcions o rotulacions que identifiquen béns de propietat municipal, etc., generalment també es fa. La promoció i difusió de les activitats municipals mitjançant anuncis en diaris, tal, també es fa. Els llibres, les revistes en general, tots els cartells i publicacions que edita l'Ajuntament, ja es fa. L'article 7, que parles de que l'Ajuntament de Vinalesa demanarà oficialment a les administracions públiques radicades a la nostra comunitat autònoma que tota la documentació que li trameten estiga redactada preferentment en valencià. N'hi haurà que veure què fem. Si li enviem una carta al president de la Generalitat i que ell vagi manant a tot l'escaló, conselleries, direccions generals, direccions provincials, direccions territorials, tal, que vagi baixant i que diga tot el que envieu a Vinalesa envieu en valencià o explicant com hem de fer això. L'article 8, en quant a les institucions docents de l'Ajuntament de Vinalesa, tant de gestió directa mitjançant un altre sistema, també ja es fa. Després, a l'article 8, en el punt 2, parles de totes les actuacions administratives a utilitzar sempre el valencià d'acord amb el que s'indica en els articles precedents i els directors han de vetllar perquè el valencià esdevinga el vehicle d'expressió normal en les activitats internes i de projecció externa. No me queda massa clar el tema dels directors. L'article 9, que parles dels topònims del terme municipal, la retolació dels carrers almenys des de fa 14 anys es fa en valencià, encara que tampoc és del tot cert que coincidisca la forma tradicional i la històrica amb la denominació oficial que d'alguns carrers fem tots. I l'article 10, que parla de que l'Ajuntament vetllarà per la normalització de tota la senyalització i retolació, la retolació que depèn de l'Ajuntament ja es fa i la que instal·len empreses adjudicatàries es tindrà que posar als plecs de contractació. En conclusió, a la vista de la presentació d'aquest programa, d'aquesta proposta de reglament, no arribem a alcançar a entendre el perquè del reglament, perquè pensem que com a poc el 98% del que es proposa ja s'està fent, i d'una manera normal i sense cap. I potser el 2% restant entra en col·lisió amb normes i lleis que regulen i imparen a tota la ciutadania. Com he dit abans, des de fa 14 anys, els diferents equips de govern dels socialistes de Vinalesa hem incidit i treballat de manera clara i des de la normalitat en fer del valencià la llengua de Vinalesa. Ho hem fet sense grans sorolls, sense grans titulars,
Ho hem fet des de la normalitat i sobretot des de la convicció de que la nostra llengua és part fonamental de la nostra cultura i d'una riquesa immensa que no hem estat ni estem disposats a que siga relegada com en temps passats. Així ho va ser. Encara que aprofito l'ocasió perquè també és ben cert que la senyora consellera d'Educació s'esforça prou en anar limitant cada vegada més l'ús del valencià i s'esforça un muntó en eliminar línies en valencià de col·legis públics. Per tant, el paisatge així idíl·lic que manifestava el senyor Vidal tampoc és cert. Avui, qualsevol ciutadà i ciutadana rep tota la informació que genera aquest Ajuntament en valencià. Avui, l'escola infantil municipal, els tallers de Nadal, Pasqua, l'escola d'estiu, les escoles esportives, l'espai jove parlen i senten en valencià. Avui, el Col·legi Públic Josep Bla Jimeno, en la seva etapa infantil és plurilingüe d'ensenyança en valencià i a l'etapa de primària és d'immersió lingüística enriquida. Des de fa anys, l'Ajuntament i Escola Valenciana tenen una relació fluida. Prova del que dic és que el proper dia 6 d'abril anem a acollir la gran festa de la nostra llengua vinalesa, les trobades d'escoles en valencià de l'Horta Nord. Estem adherits al Servei de Normalització Lingüística de la Diputació de València, el que fa que tot el material que envien es repartisca als comerços, com cartells, fullets, als xiquets, cartes als Reis Mags, etc. Des de fa 14 anys oferim i organitzem cursos de valencià. La nostra concepció d'aconseguir un objectiu es basa en el treball, en la constància i en anar a poc aconseguint fites, fins a arribar a la totalitat del que s'hem proposat. I així estem actuant des de fa 14 anys en aquest tema i en tots els altres que duguem endavant. Simplement una puntualització, no sé si l'article 5è, el punt 3, diu donar les característiques del lloc en atendre el públic i en donar les sessions, fer de les sessions en les intervencions de les quals es fan en valencià. El lloc de secretari de l'Ajuntament haurà d'estar atès per funcionaris que dominen plenament els usos orals i escrits del castellà i del valencià, cosa que es farà constar sempre en la classificació d'aquest lloc, que tinc que dir que la plaça que es va cobrir en 2003, que l'està ocupant l'actual secretari interventor de l'Ajuntament, duia aquest requisit lingüístic. Ja no és que se tindrà que fer, és que en el 2003 ja se va ficar com a requisit perquè sàpies que això està ahí també, no és que ve de nou. Digues. Bueno, dir que el reglament, òbviament, no dia tot el que no se feia. Qualsevol reglament, per exemple, un reglament de participació, el primer punt seria tots els veïns de Vinalesa tenen dret a participar i això no implicaria que la gent no participa, igual que així que els articles diguen el que diuen no implica que l'Ajuntament no hagi de fer res. No estem dient això, no és una crítica, el reglament no és una crítica a l'actuació de l'Ajuntament de Vinalesa. I quan presentarem la moció ho diguérem, que pensàvem que moltes coses ja es fan. Nosaltres simplement veiem que hi ha coses que no es veien, per exemple, els plens, el que ens arribava en Castella Soles. Sí, això te vaig dir que havia sigut un fallo, perquè s'havia fet sempre. Va haver un lapsus de temps ahir, no sé per què. Vull dir que no... Jo penso que nosaltres anem a mantindre l'únic que veig és el dels directors, això sí que suposa que seria perquè agarraríem l'article d'una administració més superior, suposa, perquè així no anem directors, però en altres administracions sí. Però per la resta, vull dir, no és una crítica a lo que no s'ha fet, perquè moltes coses, com ja ho dic, se fan, però és perquè estigui per escrit què se fa i per què se fa. I el que dieu de no fer soroll, doncs nosaltres sí que fem soroll, perquè pensem que això, nosaltres pensem que n'hi ha que defensar-ho i n'hi ha que defensar-ho de cara a tots. Vull dir, me pareix molt bé que no saps que ha volgut crear conflicte i això, però jo penso que tenim el dret de fer-ho i per això fem aquesta proposta. Això no ho nega ningú, Ferran. No, però dic que vosaltres tenim una manera, nosaltres tenim una altra. Exactament. Mira, jo, redundant un poc en el que ha dit Carles, l'altre dia crec que ho vaig anomenar i ara ho torno a dir, s'ha fet
en la voluntat, o sigui, el que s'ha fet en la voluntat de treballadors i dels polítics que ho han volgut fer així, perquè al final, ja ho parlarem l'altre dia, és a dir, n'hi ha qüestions que al final potser requeririen, si no un departament que hi haguera un lingüista, sí algú que ens tirarà una maneta, que és dir, n'hi ha documents que falta traducció, però per exemple ara si agarres tu aquest acte que ens han passat, hi ha errades moltíssimes. Per què? Perquè efectivament, és dir, se compta en la voluntat, se compta en un traductor, el traductor el repasses i no el repasses bé. Bueno, els pressupostos estan ahí a la volta al cantó, és dir, si se creu que al final té que haver una persona que paga efectivament tot això avant, no dic jo un lloc de treball perquè la llei m'ho impedeix contractar un lloc de treball, però sí una persona que... perquè és que de lo contrari va ser complicat poder dur avant això que tu estàs dient, en més, o sigui, que no s'estiga fent ja, no coses que s'estan fent millor o pitjor, se tenen errades, se tenen faltes, inclús en el vostre escrit n'hi ha una falta o dos també, o sigui, és que això és quasi la condició humana, no? S'equivoquem i tal. Però vull dir, lo de les faltes ho diem en la qüestió de les senyals perquè són dos frases, perquè òbviament si escrius a ordenador pues, alguna falta te passarà. Sí, però les senyals tu potser les manes a fer i el que te les fa les fa mal. Està clar, però... I com resulta que potser no te les dones perquè tu les veges i se col·loquen i després resulta que és no sé què. I inclús potser també a vegades no són exactament errades, potser n'hi ha diverses formes de dir les coses. I no és precisament que siga una falta ortogràfica ni una falta de... És dir, sí, és dir, inclús en els mateixos traductors n'hi ha diverses versions de dir, no? Tu d'això sabràs més que jo, segurament, perquè tu has tingut més oportunitat que jo d'estudiar la llengua. En fi, anem a veure, és dir, si al final això va significar que se té més garantia, home, per lo que he vist, el senyor Pepe avui ens ha tornat castellano parlant, cosa que també m'ha sorprès una miqueta. Bé, no sé, per defensar una llengua o l'altra tampoc cal, no sé, si vol seguir parlant castellà jo l'entenc igual, jo no tinc ningú problema. Però, és dir, si se creu que això va realçar més el que... perquè després el dur a la pràctica va ser igual de complicat que pot ser ara. És el que t'ho vull dir. En fi, no sé. Alguna intervenció més? Nosaltres anem a mantindre'l. Si penseu que no és necessari, doncs no el voteu a favor, però anem a mantindre'l. Alguna intervenció més? Doncs passem a votació. A favor. En contra. A favor. Absolut.